La novel·la que els presentem avui és de Hervé Le Corre. Està editada per Bromera en la col·lecció L'Eclèctica. És un relat fosc, que arriba a ser angoixant en alguns moments. Podríem dir que es tracta d'una mena de thriller històric. Sota les flames, que és aquest el seu títol, relata els darrers dies de la Comuna de París en què desapareixen segrestades unes joves que lluiten per la seva supervivència. L'autor ens presenta en 476 pàgines un relat dividit en 34 capítols i un epígraf on repassa allò que ocorre entre el dijous dia 18 de maig i el diumenge dia 28 del mateix mes. 10 dies angoixants on el comissari Roquet lluita i fa una cursa, lliura una cursa contrarellotge per trobar a les joves. Una novel·la recomanable per aquest estiu de pandèmia.